Avui, dissabte, hi haurà una caravana de vehicles per la independència. Aquesta caravana es fa com a pas previ de la gran manifestació de l'11 de setembre on el poble català demana la independència. Connectem amb l'Alba Humbert, la nostra redactora mòbil, que es troba a peu de caravana amb el senyor Xavier Bermúdez. Hola, Alba, com està anant l'ambient per allà a la caravana? Hola, bon dia, Marc. Aquí a Vilanova del Camí l'ambient està molt animat. Estem amb el Xavier Bermúdez, que és regidor de l'Ajuntament de Vilanova del Camí. Bon dia, Xavi. Hola, bon dia. Per què ens estem manifestant avui a la caravana? A veure, ens manifestem la gent que volem que Catalunya sigui independent, i no perquè sí, sinó perquè creiem que la gent viurà millor. Creus que vindrà força gent? No ho sabem, sempre que es fa una convocatòria tu tens molta il·lusió, vols que vingui molta gent, però això no se sap fins que acaba. Jo espero que sí, si més no, un cop ens sumem tots els de la comarca allà a Igualada, espero que siguem molta gent. Per quants pobles ha passat la caravana? A veure, la caravana està dividida en 4 columnes, en 4 caravanes diferents. La nostra passa per 4 pobles, però tota la comarca potser són 20-25 pobles en total. Creus que aviat aconseguirem la independència? Això depèn de la gent, i no només de que es manifestin avui o es manifestin el 11 de setembre, sinó que la gent ho vulgui. O sigui, el que volem la gent que ens agrada la democràcia és que la majoria estiguem d'acord, i per això depèn de la gent. Si tothom de Catalunya estem d'acord, ho aconseguirem. Moltes gràcies, Xavier. Retornem la connexió aquí, a l'Humbert, en directe des del carrer Major de Vilanova del Camí per Teleduo. Havíem estat en un moment tan decisiu com l'actual. La cruïlla que se'ns presenta als catalans és diàfana. O desapareixem com a poble o esdevenem lliures.